L'Orbe Capista, Ricky. Ricky, i l'esmaixada de Fran Vázquez, deixant anar el seu braç enorme de Pop. Fran Vázquez acaba d'esmaixar i ha silenciat el Sinan Erden. Arena 21-34, torna al màxim avantatge del Regal Futbol Club Barcelona, més 13, la passada de Ricky. Home, espectacular, perquè és la quarta assistència de Ricky, però es dona la imatge de com està avui el Barça, sense por. Ha tret la pata i Ricky... Jugador... Sí, Pecker, veiem que... Nacho, perdona, eh? Pecker? Sí, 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 hi ha un jugador estès a... Número 14, sí, hem vist com aquí sortia a cos. Repetida. Quins braços el de Fran Vázquez, com no ha dubtat, i es marxa. Labrinovic a dins, el Barça ha refet el seu 5, veiem a... Alakovic, amb Ricky, amb el jove Ivan i jugant per dintre amb l'Orbeck i amb Fran Vázquez. Està jugant-se en parella amb Preslic. Ha posat un... Bé, la jugada és doblada molt bona. Aquí ha arribat una miqueta tard Alakovic a la segona, el que s'anomena, no la primera ajuda, aquesta ja l'havien fet ben fet el jugador del Barça, la segona, i ha pogut anotar el jugador de Fenerbahce. Doncs en parella Ivan amb Preslic, és a dir, dos, tres usals forts. M'imagino que és el que volia o intenta Xavi Pasqual. Llàstima, llàstima, però atenció al rebot que ha agafat. Eres amb l'Orbeck, bé Ivan, Ivan García. I insistim que són jugadors del Barça que avui tenen confiança, perquè estan jugant molt directes. Ivan, bàsquet al rookie. El rookie ha demanat la pilota, l'ha vist molt bé Ricky, i el rookie...